Què va significar per a tu el taller? Hòstia, el taller... Era els divendres. Era els divendres a la tarda. I va ser com un canvi. De nena, diguéssim, a adulta. Vaig aprendre moltes coses. Va ser una cosa, realment, van ser un dels llocs que va marcar, diguéssim, la meva joventut. És brutal, no? La sensació de quan entres a les sales de guerra et transportes fins i tot a aquells moments, no? De bon regust que tens. Ara anant a les obres i tal, és com el no sé, el que més m'ha agradat de fer a tota la vida. Va ser la nostra vida durant aquells anys. O sigui, vivíem pel taller, vivíem al taller, passàvem més hores a dins del taller que a casa, pràcticament. Sí, però també els amics. Sí, jo, per exemple, no tinc un munt d'amics de la universitat. Tinc conegut i tal, no sé, però els amics són els del taller. Vam acabar sent uns amics en un projecte en què Per mi són els anys que més he rigut cada dia. El taller de teatre ha significat moltes coses perquè vam dedicar moltíssimes hores i moltíssima il·lusió a molts projectes, però el més important és que m'han quedat grans amics. El taller de teatre nosaltres ho vam començar com un projecte, jo crec que no arribàvem a ser joves encara, érem quasi nens, no? I per nosaltres va significar doncs, un joc, era una activitat diferent. 3 bons amics, dels quals 2 havien coincidit a ser monitors de campaments i monitors de colònies de casp, que encara suposo que se'n fan, però que era una activitat d'estiu molt valuosa, que avaluaven molt positivament pares i nanos i tots. Vàrem coincidir fent de monitors en un lloc idíl·lic que era Mas Molins, a prop de Viladrau. I en el marc de les activitats de les colònies d'estiu, recordo eren nois i noies de cinquè de primària d'ara, cinquè de l'època també, vàrem introduir en aquells campaments tot un muntatge teatral que durava durant totes les colònies. És a dir, el temps de lleure de les colònies d'estiu seguíem un relat que va durar durant 10 dies. Tota una història que vàrem dissenyar els monitors absolutament fantàstica. I pel mig, a més, celebràvem unes olimpiades. I tot això significava canviar de rols, de vestuaris, de trets o Vaja, el món de l'expressió pur i dur en un temps de lleure que va permetre'ns en aquests 2 monitors, que érem el Xavier Torres, que em sembla que porta els seus fills en aquesta escola ara, i un servidor, Jordi Riera, vàrem dir, escolta, quan acabin aquestes colònies que està funcionant molt bé, per què no pensem oferir-li al col·le el mateix que estem fent aquí, però durant l'any, en format d'un grup de teatre. Jo crec que vaig fer d'actor i vaig intervenir en alguna obra que havia fet durant el batxillerat
però d'una manera com molt lateral. Em va interessar el tema del teatre. Llavors, amb un grup d'amics van començar. Aquest grup d'amics va estar liderat per Jordi Riera i jo m'hi vaig sumar. I al principi la qüestió era tan simple com el teatre significava tenir un espai per poder-ho fer. En aquella època ho fèiem a dues sales, una que es deia el Saló Verd i el Saló Vermell. Tenir un text que hi haguessin nens en aquell moment en el que es deia setè i vuitè de la General Bàsica, i després un grup de monitors que ens interessava el tema del teatre i que dedicava un temps a assajar i després a presentar l'obra. I així ho vam fer. Recordo que a l'època hi havia un director de l'escola jesuïta que es deia Pepe Avizanda, Josep Maria Avizanda, que quan li vam suggerir la idea i els campaments aquells i aquelles colònies havien anat fantàsticament bé, doncs la va acollir de molt bon grat, va dir, home, doncs proveu, a veure què passa. I vam passar per les aules. Clar, l'avantatge és que tots aquells nois que havien anat a colònies ens coneixien, els dos monitors que van passar per allà, perquè s'ho havien passat pipa, no? I el fet de conèixer-nos i tal va fer que allò tingués una resposta molt positiva. I aquí és on neix el taller de teatre. Hi havia en aquells moments un taller d'escena en la qual participaven grups de nens, d'uns 20 nens, etc. per cada curs, i eren pròpiament els actors, però hi havia també un taller d'escenografia, que eren grups de 10-12 nens que es dedicaven íntegrament durant tot el curs a preparar els decorats de les obres de teatre. Feien lògicament primer un trimestre de tècnica, de diverses tècniques de decoració, de muntatge, de pintura, de plàstic, etc. I després, durant el segon i tercer trimestres, preparaven els decorats de totes les obres i estaven al dia de l'obra canviant-los, muntant-los, etc. I després hi havia el departament de tècnica, molt més reduït, que justament s'encarregava de tota la il·luminació, la música, efectes especials, etc. I que aprenien una mica el que seria una mica tècniques bàsiques d'electricitat, de fer empalmes, de muntar un foco, de tot plegat, connectar altaveus, so, entrar, sortir, fer servir la taula de mescles, etc. I el dia de l'obra, evidentment això es triaven les músiques i les il·luminacions, es feien els assajos generals amb ell per assajar tot això i el dia de l'obra estaven allà dalt portant tot aquest tema. Però teníem pocs nens, la majoria feia escena. A dalt eren normalment 2 o 3 de tècnica i 4 o 5 d'escenografia. El projecte era més o menys semblant, fèiem durant el primer trimestre activitats més de caure, com connectem un cable, com fem això, més genèriques, i després preparàvem les obres un cop les sabíem, que no sempre les sabíem gaire, que no sempre teníem gaire temps. Bueno, aquí haig de dir jo que els d'escena ens reuníem amb escenografia i amb tècnica per explicar el que necessitàvem, llavors aquí era quan arribaven les tensions a dir queden tants dies per la meva obra i la farola no me l'han fet, no tinc farola al meu escenari o tal, llavors aquí sí que hi havia una mica de tensió. Bueno, al final tenies que produir l'escenografia i la tècnica per 4 hores. El que vam intentar fer és que tothom pogués tenir capiguda i que tothom pogués desenvolupar alguna activitat al voltant del món del teatre, que és molt ric i que permet moltes formes d'expressió. Que no només és la gent que puja a l'escenari, sinó que és una feina d'equip i que per tant era important fer els decorats, era important la il·luminació, i en aquest sentit jo trobo que tenia la gràcia. La veritat és que en el tema de tècnica costava trobar nens que volguessin continuar i normalment eren uns nens que duraven diversos anys, trobaves 3 o 4 i duraven, amb escenografia també, però era això, la sensació de que totes les peces són les que fan una obra de teatre, no només l'escena. Jo sí que recordo que els decorats eren una cosa molt artesanal. Jo crec que, si recordo bé, els decorats inicials estaven fets de cartolina i de moltes hores de pintura i de molta diversió, perquè era un grup que ens venien molt bé. Els focus eren, crec recordar que eren llaunes, on hi havia peix abans. Llavors, quan fèiem l'obra,
hi havia com bastanta pudor de peix, sobretot a les primeres files, però que quedava compensada amb el teatre, que el teatre és una qüestió, diguem-ne, que fa que oblidis altres qüestions. És a dir, primer de tot, teníem un grup de nanos que només es dedicaven a això els divendres també, a dibuixar, a pintar, pensàvem els escenaris amb ells, miràvem quin material teníem, ens emportàvem a comprar, fins i tot un dissabte pel matí, quan anàvem apurats com sempre, quan arriba l'hora vas apurat, venien de forma absolutament voluntària, en lloc d'estar-se a casa o de dormir, venien, pintàvem, retallàvem. Era molt xulo. I sí que és veritat que hi havia la divisió, no? És a dir, hi havia els monitors d'escena, que ells només la part més interpretació era nostra, que sense nosaltres les obres tampoc haguéssim tirat endavant. Això és una cosa que si els pregunteu als monitors que hem sigut de escenografia i tècnica us ho diran de forma clara. És a dir, sense l'escenografia i la tècnica les obres no haguessin sortit com sortien, perquè vam tenir obres guapes, molt xules, amb uns canvis de decorats, una cosa molt elaborada. Clar, nosaltres veníem d'una promoció anterior en què hi havia escenografia i tècnica. O sigui, nosaltres com a nens... Hi havia dos de tècnica i monitors. Exacte. I nens d'escenografia. I nosaltres vam ser, crec que la primera promoció ja de monitors que no hi havia ni escenografia ni tècnica. No hi havia quòrum, no? Quan nosaltres vam arribar ja feia, em sembla que un any o 2 anys que no... Bueno, a veure, la tècnica sempre ens ho feien entre, no sé si ara funciona igual, tots els monitors ens repartíem la tècnica més o menys. Hi havia sempre 2 o 3 monitors que en sabien més que els altres no en sabien, llavors estava una mica més de recolzament. En els anys que jo vaig estar recordo sempre el Francesc Sabater i el Rafa de tècnics, el Jaume Carballal, per suposat, que va ser l'Héctor, que va ser qui ens va passar els coneixements. Jo no els vaig adquirir mai, ja us ho diré. Com a molt vaig fer servir 2 focus i ja està. tot en cartó, allò, fustes, pintar, decorats, i vam passar aquest canvi a tinc una taula a casa de l'àvia, porteu-la, una butaca, forrem-la... Van començar a aparèixer unes obres que, en comptes de fer servir les 3 peces aquestes, que eren uns cubs que anaven donant voltes en paper pintat i que es pintaven una nit cada obra... Ja no els heu vist, no, crec. Ja no existeixen. Van començar a muntar unes obres que eren unes escenografies loques, que arribava la reunió d'escenografia, arribava la reunió d'escenografia i l'equip deia, nosaltres hem estat pensant i com de difícil seria portar, no sé, una porta d'una masia vella al mig de l'escenari, vull dir, no sé, podem posar nens així, després dels cursos, al fons, o sigui, va començar a ser una barbaritat. El disseny era més fruit dels propis monitors o monitores que portaven el grup, tenint en compte la peça, i a l'hora d'executar sí que tot l'equip participava. Sí, me'n recordo. Us recordeu de l'embellir el bagul? Embellir el bagul! Vam embellir un bagul! No valia un bagul estàndard comprat, sinó s'havia d'embellir, perquè l'efecte des d'allà... Era molt més impressionant. Molt més impressionant. Jo es van portar una pistola d'aquestes de... Com es diuen? Sí, va portar una pistola d'aquestes d'aire comprimit per pintar. Jo crec que no es va valorar prou. No, és que des de l'última fila potser no s'acabava d'apreciar l'embellir. No. Crec que si haguéssim deixat que el pas del temps envellís el bagul per ell mateix, haguéssim anat més ràpid que fer-ho nosaltres, poder fins i tot. O també, no recordo quina hora era, que vam jugar amb baixar tots els ciclogrames, vam muntar com 4 pantalles de ciclogrames, amb forats, llavors tenies com diferents escenaris que podies anar pujant i baixant.
aquí ens van cridar l'atenció perquè pujar i baixar barres no estava ben vist durant les obres, però bueno, ho vam fer i no passava res. Hi havia moltes discussions, o sigui, hi havia la gent portava el projecte, però jo recordo moltes discussions tècniques de horror vacui, fem-ho més minimalista, no ho fem tan minimalista, això no ho sabrem fer, això no ho podrem fer, això no hi ha manera de que canviem un decorat tantes vegades, o sigui, la gent hi posava molta cullerada tant en el disseny com després en la realització. És que teníem molts cursos a coordinar i ho fèiem, era hores extra del taller, llavors aquí ens hi quedàvem fins les tantes de la nit pintant. Al final hi havia el creatiu, que tens la teva obra, tu portes molta creativitat i molta innovació, però a l'hora de la pràctica són hores i t'has de coordinar amb tots els cursos. Sí que va haver-hi un impacte amb el tema de escenografia, que és quan vam fer les estructures per Vincent, van ser per Vincent aquelles estructures Els cubs. els cubs, que després van, no sé, ara entenc que ja no, que ja deuen estar fenestrats, però van donar... De joc. Home, escenogràficament el clàssic era cartró amb fustes, o sigui, fustes fent de marc i cartró al mig i pintar la plaça del poble, l'arbre 2, l'arbre 3, etc. Però també és veritat que vam anar provant coses diferents. Recordo amb molt d'èxit guardar molt de cartró per construir mobles per làmines de cartró i va sortir una mena de bultos escenogràfics molt xulos. Allò ho recordo com una cosa bastant original. Recordo que algun il·luminat es va inventar el paper pintat penjat de ciclo, crec, no? Abans no es feia, quan era xaval no es feia això. Llavors, clar, era sempre fons negre i amb uns clips penjaven, algunes imperdibles penjaven alguns elements decoratius sobre la tela negra, però no hi havia més. Llavors hi havia plafons en paper, però clar, era 1,5 metres, 2 metres d'alçada, no hi havia més. I allò jo crec que va canviar, però jo vaig entrar al taller com a monitor que ja estava implantat, llavors allò era xungo de penjar i de... hòstia, no sé, era... Recordo algun altre il·luminat també va voler fer perspectives a nivell escenogràfic, com punts de fuga, i clar, allò era complicat. A la galeria tiràvem els rotllos de paper, que ja teníem medits en passes, crec que era, que ho feia. Sí, després ho vam fer amb el tros de la columna a la finestra, llavors sempre els tallàvem allà i els traslladàvem. Perquè la galeria... I tallàvem, gastàvem molt més del que feia falta. Sí, es feien molt llargs. Molt. Pintàvem molt lents, també. Bueno, la innovació més guai que vaig viure dins del taller, jo crec que és a l'obra del Jordi i de l'Alexia d'Amadeu, és que les llums de canvi en comptes de ser negres, o sigui, en plan de ser poca llum perquè es veia igual, doncs ho feien amb un filtre color, amb blau, i això està molt bé, jo crec. Bé, no sé, les hem tingut de totes, diria la Sara Sagarra. I també va haver-hi com una evolució, que crec que va ser la Laura, que li va inventar com unes esponges, perquè era un paper com d'una paret pintada. I va fer l'estampat. I va fer un estampat amb l'esponja i llavors era en plan... I llavors allà no sé si va crear un precedent també. Sí, va ser l'apogeu, que allà van començar els movis pintats. I llavors vam començar a no contentar-nos amb colors sencers ni amb estampats, i vam començar a dibuixar sobre els papers pintats. I va ser quan ja van començar a aparèixer edificis, sols, cels amb núvols i un munt de tècniques que realment els feien cada vegada més. Hi havia un Romeu i Julieta que canviaven el paper pintat i tot. Però no era de tot el cicle, sinó que, no sé, no me'n recordo, era com una mena de cordes i anaven passant i traient. I després també es va introduir paper pintat a la quarta barra, de manera que hi havia profunditat a l'escenari, que això era molt guai, perquè posaves un paper al ciclo i un paper a la quarta barra, llavors podies entrar i llavors això ja va ser una passada. O unes escales amb una tira de luminitat i així les escales no es veien. O l'altra cosa que mira, m'ha vingut tant, i no era jo, de les anècdotes, però m'ha vingut. Hi havia una obra que no vam arribar a fer, que era l'Hemisferi Fantàstic, que va representar una escenografia xulíssima i uns decorats superxulos, però en canvi es van haver de guardar, perquè el grup de nens que hi portava, en particular, era tan tremendo que és que no se sabia, no es va fer, o sigui, jo crec que era una de les poques obres que no es va fer, es va fer una altra cosa amb els 2 o 3 nens que van dir, va, nosaltres sí que volíem fer el tema, va fer un petit muntatge, però el decorat aquell tan malaurat
ens va suposar moltes hores de dedicació, però no va lluir. Intentàvem que primer cicle i segon cicle sempre estiguéssim a les 5 a sala en general, llavors quedàvem sobre les 4:30, a no ser que tinguéssim alguna cosa pendent, època d'hores, una reunió abans o coses així. Quedàvem per fer el cafè abans aquí baix, no? Quedàvem per fer el cafè abans. Sí. Com es deia el bar aquí? A les cocines o no, el King. Quedàvem al King. El King encara és... Ara és com un lloc de cupcakes i molt més sofisticat. Doncs quedàvem allà, un lloc que es caracteritzava pel seu cafè. Quedaves enganxat a la taula. Exacte. De fet, l'Albert, ara no et demanarem que la cantis, però té una cançó dedicada al cafè del King. Cantàvem tot sovint. Com a monitors normalment ja a l'hora de dinar acabaves, llavors dinàvem i ens anàvem ja al taller, és a dir, al taller a partir de les 4 ja hi havia gent, i llavors acaba de preparar les activitats, normalment teòricament ho havies d'haver portat preparat abans, però algunes vegades acabaves de preparar les últimes coses. I llavors, els nens comencen a arribar, estem a Sala Segarra, a mi sempre m'ha fet més vergonya com parlar amb els nens, llavors jo era com m'asseia allà i parlava amb els monitors, però Els assajos començaven en sortir d'escola, sempre hi havia la cosa aquesta de si podien o no sortir a comprar berenar o no, si podien berenar aquí a la Sala Segarra mentre esperàvem. En tot cas ens trobàvem aquí, a la Sala Segarra, i els 4 cursos sortíem després cap a l'espai que teníem assignat per assajar, que era rotatori, perquè lògicament tothom volia assajar a la Sala Segarra, però això no és possible, llavors ens repetíem de manera rotativa els espais. La escenografia era el mateix, però tu arribaves, a vegades anaves al Corte Inglés a comprar material, et sabies el NIF de Casper de memòria, el 0880 gent. És veritat. Són coses que estan gravades, perquè jo anava a comprar molt sovint, perquè ara necessitem uns vernís, ara necessites no sé què, per material, venies aquí, et canviaves, perquè teníem la nostra roba de escenografia, els nens també arribaven, es canviaven, que es poguessin portar de dalt a baix, i llavors feies això, tècniques de pintura, coses així, i a certa hora vinga a rentar-se mans i a rentar-ho tot, perquè més o menys s'intentava netejar pinzells, netejar no sé què. Ens semblava que la manera de preparar els assajos pròpiament de la part dramàtica o de dramatització havia de ser una barreja de pedagògic i pròpiament de l'art teatral, havia de tenir una barreja. Preparàvem per a totes les sessions molts exercicis d'autoconeixement, per exemple. Començàvem a entrar en el món de l'educació directament a partir d'una eina, que era la dramatització i l'espai teatral. Ens anàvem adonant que allò tenia molt més gruix del que ens havíem imaginat muntant les entremaliadures del tio Olivespilla. Allò se'ns anava fent gran i per tant el taller va anar creant un espai com de formació i d'aprenentatge. Ho fèiem els divendres, llavors, principi de final de setmana, llavors quan hi havia acabat les activitats lectives, amb la qual poder començar a fer teatre ja era per un moment d'esbarjo, no? El començament de la setmana començava amb el teatre, no? Llavors sí, sempre fèiem el moment de cantar alguna cançó de començament junts o fèiem alguna tècnica de respiració, en fi, entràvem progressivament, no? Després ens hi posàvem a treballar més en sèrio, però sí, el començament era una mica aquest. Els assajos duraven 2 hores, l'espai d'assaig durava 2 hores, i el normal era que durant el primer trimestre es fessin activitats formatives o de pràctica de tècniques teatrals i després a partir del Nadal, a partir del gener, es començava a assajar l'obra. Què passava? Que és que habitualment això es retrasava, l'obra no s'escollia fins al febrer i llavors els assajos quedaven una mica limitats. Però el calendari ideal seria repartir l'obra abans de Nadal, que se la poguessin estudiar durant el Nadal, i els assajos començar al gener. Això ja us dic jo que no passava gairebé mai. I llavors res, ens va trobar trobament amb els nens, cadascú a la sala que li tocava, i l'activitat, o si era època d'obra, poca activitat i molt cara barraca, alguna bronca perquè no se n'ha pres el paper, perquè era, diguéssim, el més habitual. Una altra cosa que vam canviar és que vam canviar que l'assaig acabés a 45 perquè acabés a les 7. Perquè fos 2 hores també. Quan se'n anaven els nens, ens quedàvem, alguns anaven a buscar berenar
Llavors, moltes vegades fèiem berenar en conjunt. Berenàvem i fèiem reunions. I un cop acabàvem fèiem activitats de monitors per millorar temes de grup o escenografies, el que fes falta, organitzar les convivències o la despedida dels monitors. Divendres hi havia reunió sí o sí, excepte aquells divendres que eren festius, suposo, però en general hi havia reunió per tot l'equip dels 11 monitors. Llavors, clar, segon cicle no assajava els divendres, perquè era el moment d'assaig de primer cicle. Llavors, segon cicle, anava a comprar el berenar mentre primer cicle assajava i a partir de les 6:45-7 començava la reunió. La reunió durava, es feia revisió de cursos de com havia anat aquell dia l'activitat i es planificaven activitats vàries. Reunions molt llargues, fins a altes hores de la nit, on intentàvem des d'això, acabar d'organitzar-nos, acabar de les escenografies i això, i recordo sortir amb les dones de la neteja pots obrir, sisplau? Crec que definia, almenys, el taller de teatre que jo vaig viure, que va ser reunions molt llargues, molt però molt llargues. I jo flipava de dir, com pot ser que sigui tan llarg i ens ho estiguem passant bé? Clar, hi ha moments de tot, però en general era dir, com et prens tan seriosament l'activitat perquè als nanos els serveixi alguna cosa o aprenguin alguna cosa. Llavors hi ha un nivell de discussió d'una profunditat absolutament forassenyada, de dir, ens estem aquí fotent una entelèquia espectacular perquè els nanos tinguin el millor taller de teatre possible. Llavors hi ha una dedicació tan gran que les reunions feien eternes. I més tard vaig veure en altres lleures on vaig estar com a voluntari treballant que no tenia tant de sentit fer-ho, però demostrava una predisposició brutal per part de l'equip de bona voluntat, de dir, ho volem fer el millor possible i creiem que aquí dedicant-nos i parlant, i jo opino, tothom opinava i tal, dic, bueno, escolta, jo què sé, potser és una mica més senzill, però les reunions per mi eren divertides, o sigui, eren, i ara, això és guai, això és guai, o sigui, no sé. Pintàvem també, quan s'aprovaven les obres, les reunions s'havien d'escurçar una mica perquè s'havia de fer la tècnica i s'havia de fer tot el tema de pintar, i sí, després cap allà a les 9:30, 10, no sopar. Sempre ens veiem, el Carlos a qualsevol dels bars d'aquí, teníem un grup format, organitzàvem moltes coses fora d'aquí del taller de teatre i amb un àmbit d'oci social i de companyerisme que sona molt conveiar, però és que era real, vull dir, era real. Una cerveseta ens ajudava a inspirar-nos en moltes coses. Sempre el ritual sí que realment el teníem com molt de ritual. Sí. I el Carles ens trobàvem amb els antics monitors. Durant un temps, després ja Durant un temps, però un temps anàvem Quan jo vaig començar de monitor, es sopava al Bizuco. Exacte. Amb els antics monitors que venien sempre. O sigui, de fet, tu anaves a sopar amb els antics monitors, que ells ja tenien com el seu lloc. La seva taula i el seu lloc muntat. I llavors, quan ells van començar a fallar o a deixar de venir, al cap d'uns anys, i és que un any o un parell, vam anar al Carlos. Sí, jo crec que això marca les diferents generacions d'equips, de taller, el lloc on després s'hi anava. I el Decopop representa aquesta generació que és una monitora nostra, i nosaltres i uns quants potser que després ja... Sí, el Carlos es va quedar... I suposo que després ha aparegut a algun altre lloc. Sí, això rotava en, crec que els 4 espais que encara es deuen rotar, no? Sala de Sagarra, Torelló, Galeria i aula de psicomotricitat allà a dalt de tot. Llavors un cop al mes et tocava a Sagarra. Jo crec que no era important aquesta, crec que estava bé que hi hagués la rotació i tal. Hi havia un ordre els divendres i els altres 3 cursos sempre tenien Sagarra un parell d'hores a la setmana. Uns assajàvem a la sala Sagarra, un altre curs se n'anava al que ara coneixeu com la sala Torelló, que llavors era el saló vermell, perquè les butaques eren vermelles, ara ja són marrons com aquestes. Un altre grup assajava a la sala de psicomotricitat, al Terrat, que no sé si encara existeix o té aquest ús, i l'altre grup assajava a una de les aules d'aquí al costat, de les que servien d'accés a l'escenari, o en un altre espai.
ara mateix no recordo si alguna vegada havien fet servir algun gimnàs o alguna altra aula, en fi, era una mica més precari. I així anàvem rotant. La gent sempre es baralla per Segarra, però jo crec que sí que és molt millor. O sigui, jo crec que sí que és la millor sala. Se sent superbé, es pot, no sé, hi ha llum natural, l'espai, no sé. Sí, a Escenografia és això, hi havia un llarg al menjador de profes, allà teníem dues sales molt grans, però molt grans, que teníem tot el material. I eren dues sales, a mig teníem la porta, llavors amb una guardàvem molt material i a l'altra treballàvem. En la que treballàvem era la sala de pretecno, que hi havia un professor a l'Albàcar que feia allà pretecno i que ens renyava si deixàvem taques de pintura. Abans de recollir, el divendres era netejar com a desesperats perquè no es notés que havíem passat per allà. I l'altra, que sí que ja estava molt més destrossada, que deixàvem tots els materials, les pintures, que realment estava molt bruta. I allò, les dues coses, eren el menjador de profes. I després, tu dius que on està el laboratori de química també és veritat. Després ens van treure d'allà, ens van baixar al quart pis, on hi ha el laboratori del quart pis de química, i allà també teníem la sala, és veritat, i aquella ja era més petitona. Nosaltres teníem molt d'espai per treballar, vull dir... Sí, allò va ser una època de bastant luxe, perquè de fet aquesta sala que diu ella, també per campaments i colònies la fèiem servir, per preparar materials i coses així, que havíem fet allà també, moltes reunions de campaments i colònies. I a nivell d'escena, en aquell moment, la nostra època, hi havia teatre des de 5è fins al que seria ara segon d'ESO, el 8è d'EGB. Va ser posteriorment que es va posar el que seria tercer i quart d'ESO, en aquell moment no n'hi havia. Aleshores ens repartíem els espais i fèiem... Qui tenia la sort que li tocava un divendres a la Segarra, l'altre a Torelló, alguns anàvem a una aula del 5è al 7è pis, havia anat algun cop a assajar, ens fèiem torns i cada divendres et tocava un. El dia que tenies la sort que et tocava a Segarra o Torelló, era una gran sort. I després... Ja teníem un calendari, me'n recordo que teníem un calendari, no? De 5è a 8è. I aleshores la distribució de tots els divendres i qui anava a cada lloc. I allò era sagrat, Qui anava a Torelló anava a Torelló, qui anava a Segarra i a les altres s'hi tocava aula i era sagrat. Només quan arribava la setmana del teatre, en funció de l'ordre de les obres, doncs sí que variàvem la sala, perquè es pogués assajar allà. Però fins i tot jo recordo algun divendres m'ha tocat una aula perquè hi havia no sé què, doncs feies l'apartataules i fer l'assaig allà. Recordo una activitat que em fa molta il·lusió perquè la meva filla l'altre dia està fent una mena de taller de teatre en una escola de música i li van ensenyar la mateixa. I va ser com un moment molt bonic de retrobament, que era el zip-zap point, no sé si fèieu, però està passant com la corrent en rotllana i fas zip cap al costat, zap cap a l'altre, point per saltar-te la rotllana i que cada cop és més difícil, vas introduint més coses. I l'altre dia em va fer molta il·lusió perquè la meva filla diu, mira, jo també ho feia això quan era monitor. Aquesta recordo la de les fruites, mandarina, no sé si l'heu fet mai, que has de dir 3 cops ràpid la fruita abans que l'altre la digui. Hi havia, crec que era el meu 5è de primària, que tenia l'Urun i l'Ester de monitors, no sé si se la van inventar ells, però era l'activitat més random del món, o sigui, ens feia molta gràcia, que era que fèiem Lindo Gatito, fèiem una rotllana, llavors tu havies d'anar de persona en persona, intentant fer-los riure, i ells havien de dir Lindo Gatito, Lindo Gatito, Lindo Gatito 3 vegades sense riure, i llavors, si deien això, doncs com perdies i havies d'anar a una altra persona. Però ens feia molta gràcia per algun motiu, o sigui, era molt difícil. I això. I les claus és bastant èpic. Qui se'l va inventar? Crec que se'l van inventar l'Eulàlia. Bueno, sí que se'l va inventar, però en plan, és com relativament recent, en plan d'això d'amagar les claus per algun lloc de les bambolines a Sala Segarra i com una mena de picaparet que ho han de trobar, però no sé, als nens els hi flipa, no sé per què. Fèiem moltes coses de jugar, de moure's, veies, arribaven els nens agobiats de setmana o tal, i de veritat deies, canviem, o sigui, fotem-los córrer, que disfrutin, que canviïn la història. Perdre la vergonya, el contacte físic entre ells també... Sí, clar, depèn de l'edat que tenies, no? Sí, la confiança entre ells.
ells, no? Perquè fèiem molt treball d'aquest inicial, el primer trimestre era això, era treballar al grup, treballar l'equip, I parlar de les emocions i com identificar emocions, coses que ara a pedagogia, per exemple, passen des dels 3 anys. A nosaltres ningú ens havia parlat d'aquesta terminologia fins que no arribàvem al taller i amb 10 o 11 anys érem capaços de demostrar emocions o llegir emocions en els altres sense paraules. I jugar amb això, no? Amb el que et passava a tu, jugo i interpreto i faig veure que, i això amb el nen és superenriquidor. Sí, crec que hi havia una cosa que m'agradava especialment, que era prendre consciència, més segurament al segon cicle, però crec que es va treballar bastant d'una manera més o menys monogràfica el fet que s'aprengués a tenir en compte tot el gest en el teatre. I això és una cosa que era com, jo ho notava com a nou, com a nano. I després com a monitor veia que era important i que es podia fer teatre i comunicar més enllà del text. I tota la part no verbal jo la recordo en especial, com que tenia sentit. O sigui, no sé, crec que era guai, et senties com, això és teatre, no cal que parlem, hem fet cos, no? Jo recordo que tenia algun monitor en esquema, que aquell monitor sabia d'aquest tipus de registre i altres sabien d'una altra, llavors, com, hòstia, una certa especialització més o menys idealitzada com a nen. Recordo molt que després ho vam utilitzar, però que ens ho van fer a nosaltres el rigor, el tararí, el Johnny Mary. És una dinàmica que ens va ensenyar l'Àlex Rigola i ens va encantar a nosaltres com a participants i de fet tots jo crec que en algun moment l'hem utilitzat. No, i llavors quan érem més grans els feien portar un objecte, jo recordo molt aquesta, que ens feien portar un objecte i ens havien d'explicar la història d'aquest objecte o inventar-se una història a través d'aquest objecte. I aquesta els encantava, els nens grans. I també hi havia, de l'objecte, hi havia com la versió ampliada, crec, que era, doncs ara aquest objecte ja no és aquest objecte i cadascú havia de pujar a l'escenari i transformar aquell objecte en alguna altra idea que no era la realitat de l'objecte. Aquesta activitat era molt divertida, de fet. Home, aquí veies talent, amb els nanos, vull dir, descobries que alguns tenien una creativitat increïble. Posaven la mà i treure un objecte i mitja escena i improvisar, improvisació, però a partir d'un objecte que fos al centre del personatge que acabàvem de crear. I que també s'ha de veure és que hi havia un nen que pujava a l'escenari i no sabia què li passaria, no? I anaves al segon i dius, ara tu vas i li preguntes, no? I creaves, havien d'improvisar en base a una acció que tu li havies generat a part del segon. No parlar de les relaxacions, aquest moment tan còmic on els teus nens t'ho dien perquè és com no volen fer-ho mai i tu els forces a fer allò que no, però després els hi va bé. La relaxació era un punt importantíssim, jo crec. I vam aprendre a fer. Jo recordo una molt mítica que vam fer amb l'Albert, que a més, d'aquells moments que tu improvises fent de monitor. I ens van sortir de conya, i amb paper de diari, música, no sé què, i els xavals van acabar... I dedicàvem molta estona també al moment de baixar, relaxar, que mentre sortíem bastant bé. Sí, el moment de l'assaig treballàvem molt en com fer activitats d'inici, l'activitat llarga del moment de l'assaig i com tancàvem. O sigui, abans fèiem relaxació, però tancàvem molt què ha passat avui, com hem estat, no? Tota aquesta part que hem après, que ara es fa molt a les escoles, però que... 2 hores sense pausa, Sí, no parem, és que no. De 5 a 7 sense pausa, però que eren bastant autodidactes. És que quan hi reflexionem ara plegats, dius, no teníem formació. Jo recordo aprendre poemes a uns quants grups que vaig tenir i crec que era una bona pràctica relativament divertida. També m'anava a fer, jo recordo que després, quan jo estava, també amb en Rigola vam aprendre molt i també quan el Xavi
el Xavier Serrat, va començar a fer coses de clau, teatre d'objectes i estudis de teatre amb el mètode Lecoq, ens va ensenyar moltíssimes de coses d'aquestes que eren molt diferents i molt xules també. Recordo que feien moltes coses, dir el text amb nens agafats a sobre, uns sobre els altres, caminar, i tot això era molt xulo. I de teatre de situació moltíssimes, clar, però aquestes sí que no ens vam inventar res. Des d'improvisacions a partir del que t'ha deixat el teu company anterior, de crear una situació i tu l'has de reagafar. La limitació, de dir no pots parlar o només pots dir sí, potser, coses així. I no sé, segur que si penso se'n recordaré de res. Crec que repetíem molt també les activitats que ens havien fet els nostres monitors. Sí. O sigui, en el fons agafaves que t'havien ensenyat a tu i tu anaves... Sí, el que funcionava, bàsicament. I la clàssica de l'entra i surt. L'entra i surt era continu. Però bueno, sempre hi havia l'entra i surt, no? Era algo que bé, estava bé. Entra i surt. Sí. Entra i surt. Entra i surt. El feu l'entra i surt? Sí. Magnífica. Sí. No sé, l'entra i surt sempre m'ha semblat una tonteria. De l'escola que es posaven a la palestra perquè el públic ho vegi i pugui tenir un tastet de cada cosa i s'informi i tal. Però jo crec que no hi havia gaire informació del que anava, era més un entreteniment per xavals que després més o menys se n'obliden o no. No recordo que tingués molt de sentit. De totes maneres, clar, va haver moments que estàvem tan apurats que malgrat acabar, simultàniament s'estaven fent escenografies. Llavors, tot era una mica... No era confús, no sé. Però bueno, el que sí que seria malgrat acabar, això és cert, és que s'introduïen els monitors que en aquell any estaven fent primer batxillerat. Llavors això crec que és una molt bona praxis, perquè ja tenia un primer contacte i anaves veient qui tenia més interès i tal, i això està bé, crec que això està bé, perquè clar, venien nens, no? Això crec que tenia sentit. Perquè organitzàveu vosaltres? O organitzaven... L'activitat. Clar, no, és veritat, l'organització ho feia primer batxillerat. És veritat, no me'n recordava. Clar, és veritat, sí. Cert. Sí, era això, no me'n recordava. Bé. Yes! Era com un pegote. Sí, exacte. Al mig del curs. Sí, que havien de sobte, una setmana abans o dos, era com, hem de preparar alguna cosa. Aleshores, vinga, els grans faran això, els petits faran l'altre. I res, però era divertit per dir en si. Sí, era un matí diferent. L'únic que ja cap a, no sé, el meu últim o penúltim any també aprofitàvem per fer escenografies, que això no era tan maco perquè clar, aleshores sempre hi havia, qui estava més estona treballant, qui estava més estona... Sí, va comentar alguns problemes, però com, ostres, jo porto treballant pintant paper i truquem els nens, que això no és una miqueta més divertit. Perquè moltes vegades assajàvem el dia del Mercat de Calaf. Recordo haver vingut a fer assaig perquè la setmana següent teníem la setmana del teatre. És possible. Aleshores s'anunciava per Mercat de Calaf, però recordo dissabte al matí, que això ara també suposo que no us ho deixen fer, però quedàvem amb les famílies i veníem un dissabte al matí a assajar l'obra si la teníem el dilluns o l'altra setmana. I fèiem torns, que ens repartíem Torelló i Sagarra. There's a stranger in my bed, there's a pounding in my head, glitter all over the room, pink flamingos in the pool, I smell like a minibar, DJ's passed out in the yard, Bobby's on the barbecue, this a hickey or bruise, pictures of last night ended up online, I'm screwed, oh well, it's a blacked out blur, but I'm pretty sure it ruled, damn, last Friday night.
institucionalitzat el que es coneix com la Setmana del Teatre, que no sé fins a quin punt encara ho seguiu o ho apliqueu. Les obres es programaven bàsicament un divendres, dilluns, dimecres i divendres, de manera que en una setmana es feien les 4 obres del que llavors era la EGB, que era de 5è a 8è i que era el taller més tradicional, més genuí, el taller de teatre tradicionalment havia aparcat aquests cursos. I els cursos ja més grans, primer i segon de BUP, algun any potser tercer, el que equivaldria ara als últims anys de l'ESO, feien la seva obra en una altra data, no sempre coincidint amb la Setmana del Teatre. Algun any sí que havien coincidit, altres no. I aquesta setmana normalment tenia lloc ara cap a finals de maig o primers de juny. La primera setmana del teatre ens la vam inventar nosaltres, quan estàvem nosaltres al taller. Me'n recordo molt del Mercat de Calaf i penjar en el Mercat de Calaf el primer cartell que deia primera setmana del teatre del taller de teatre, del TT. Jo ja me la vaig trobar. Quan vaig entrar al monitor, em sembla que ja era la segona o la tercera setmana del teatre, però pel que sé era la forma de concentrar en una setmana, de divendres a divendres, les 4 obres que es feien, de manera que tampoc teníem hipotecat tota l'escola o la sala Segarra o l'espai que fos durant 2 mesos, perquè posats a escollir tots, a més, com sempre anàvem justos de temps, no? I sempre volíem assajar una mica més, tots volíem fer les obres al juny i al final es va concretar i concentrar tot al maig. La Setmana del Teatre no deixa de ser una setmana del teatre, llavors això vol dir que en una setmana, d'un divendres a un divendres, es concentrava tota l'oferta teatral per 2 motius. La primera, crec que la més important, guanyar visibilitat a nivell de poder promocionar aquestes obres de teatre de manera conjunta, poder tenir un cert protagonisme a l'escola durant aquella setmana i arribar d'aquesta manera a més gent i atraure una mica més de públic. Aquesta era una de les raons principals. Després hi havia raons més pragmàtiques, el fet de dir passàvem abans de fer una obra cada divendres, que això ens dilatava durant no sé quant temps estàvem fent obres amb tot l'estrès que genera, concentrar-les totes en un mes, en una setmana, perdó, agilitzar una mica el tema, feia que tot fos més, fluís més, era molta feina pels monitors segurament, però al mateix temps també et permetia aprofitar el subidon una mica, tenia certes economies d'escala, ja tenies la sala per tu durant tota la setmana. Perquè des de l'escola es queixaven el motiu de que teníem tants dies ocupada la sala Segarra que això era un embolic, i ens vam decidir, fem un intensiu. Però un intensiu pels monitors, ja ho sabem, no? Era bèstia, dilluns, dimecres i divendres. Que si no, sobretot per l'ortografia tècnica es feia molt llarg, perquè al final era un mes i pico fent obres de teatre i no acabes. Sí, va ser un tema de practicitat. Sí, perquè al final era personografia tècnica. Tenia un avantatge, i és que t'anaves un divendres i no tornaves a casa teva fins al divendres de la setmana següent, o sigui, ja arribaves amb barba a casa, la teva mare no reconeixia, però tenia l'avantatge que ho concentraves. I també hi havia l'avantatge de que sempre hi havia la típica lluita en escena de que ningú volia ser el primer, tots volien ser els que feien l'obra al final. O com a mínim en divendres. No dic abans que existís la setmana del teatre. Perquè clar, era un divendres un curs, la setmana següent un altre curs, clar, entre el primer que feia l'obra i l'últim que feia l'obra passava un mes. Hi havia menys assajos i a més després un cop havies fet l'obra que era com si haguessis arribat ja al clímax de la situació i hi havia un que i ara què fem? No sabem què fem els nens. O sigui, per una practicitat es va decidir crear la Setmana del Teatre. Va dir, mira, concentrem tot en una setmana i així ens ho teníem de sobre. I la setmana estrenàvem amb els nens del curs, que feia com especial il·lusió. Aquesta obra acostumava a ser una mica la prova l'assaig general, llavors ens permetia polir i la presentació final hi havia un canvi qualitatiu considerable. Jo recordo molt el temps entre l'obra d'aquesta assaig general amb els companys de classe, aquell temps d'impàs amb l'obra de les 5 de la vestra, quan venien al... Es relaxaven, no?
jugaven, berenàvem tots junts, normalment aquí a la galeria... Nosaltres, quan fèiem escenografia tècnica, nosaltres el que fèiem era dirigir el canvi de decorat. Amb el text dèiem, i aquí hi haurà un canvi, s'apagaran les llums, és la tècnica, apagaven les llums. Tu sortiràs per aquí, tu per allà, agafaràs això, posaràs això, i assajàvem els canvis de decorat. Sí, els fèiem anar tots de negre, amb mitjons, no es podia parlar... De fet, l'assaig general era molt xulo perquè venien tots, els que havien preparat tècniques i feies l'assaig amb ells, els tramullistes. Era xulo, sí. Jo crec que durant els 5 anys que he estat l'estructura general s'ha mantingut molt estable de fer eminentment obra en dimecres, obra en divendres i assajos generals en dimarts i en dijous. Clar, ara no sé com ho feu. Jo recordo quan jo portava els petits, no sé si ho havíem arribat a fer en 5è, jo només vaig fer una vegada a 5è, però amb els que teníem ara segon d'ESO, els que eren 8è, nosaltres ens els emportàvem al mig matí. Ens els emportàvem al mig matí, dinàvem per assajar o per acabar de preparar les coses o perquè estiguessin junts, aquí tranquils, anaven arribant, anaven deixant les coses, per aquí per les de la Segarra, llavors dinàvem junts. És que com a nens ja ens ho feien, això, I com a nens també ens ho feien, que et passaves tot el dia allà i era molt guai. I al final vam acabar veient que no era tan necessari fer-les en dimecres i en divendres, que també tenia altres avantatges. A més vam anar reduint hores, perquè algunes eren una mica ridícules, perquè a vegades començàvem amb nens que havien de fer una obra a les 3 i estàvem a les 9 del matí allà tots, què cal fer? I passàvem tot el matí sense fer res. I llavors vam dir, si quedem a les 11 esmorzem bé i a les 12 comencem a fer feina, perquè tampoc... Però jo crec que s'ha mantingut bastant. Sí, era anar a la facultat, fer el que podies, estudiar, venir a la setmana al teatre, quedar-te fins a les tantes, muntar, desmuntar... Que passa que estava organitzat per cursos i tenies escenografia i tècnica, clar, és diferent a com ho feu ara vosaltres, que tots ho feu tot, no? I tots els monitors no entenc que és així, que venen a tot. Aquí que fèiem que el que li tocava tenia, jo al 5è em tocava el dilluns, tenia el meu de tècnica i escenografia i érem els que ens tocava l'obra, i els altres venien si podien, però tu com a curs tenies organitzat. Passa que acabàvem venint tots, no ens enganyem, perquè era un gran sacrifici i ja ens veníem igual, veníem tots tota la setmana. O a maquillar, o el que sigui. Veritat, perquè era escenografia tècnica i maquillatge, això ho hem anat polint amb el temps, al final. I també maquillaven els nanos, maquillaven els companys, vam comprar caixes de maquillatge, no? Sí, això també ho fèiem. És molt intensa, però és molt xula, perquè tot el que has preparat durant tot l'any és l'època on arriba com al final, veus tots els projectes que vulguis o no, encara que no fossin directament el teu, has estat seguint-los, els veus acabar, no sé, veus moltes emocions. Jo crec que hi ha una cosa que és molt maca, suposo que es fa igual, que és el fer relleu entre obres, perquè és com dir, veus, està existint alguna cosa. Tu durant 2 o 3 dies tens com la pressió de que ve la teva obra, tot el teu equip, el teu voltant, estarà pendent de... I això és el relleu, que és molt maco. Això és molt maco, i per el que has dit tu, com et volques com a equip també a la persona... Sí, realment. La majoria d'equips de monitors que fessin bé passava una mica això, que estàs cobrint en plan tot el que falta, o acabes una obra i el dia següent ja és menú. Pues venies al canvi i ja està. I depèn d'aquí, no sé, són planes. Mira, ho donarem tota època d'obres. I la gent es saltava classes d'exàmens, s'aplaçaven... O sigui, hi havia un nivell d'implicació brutal. I això crec que definia molt l'època d'obres per la intensitat, perquè hi havia obres, sovint 2 obres per setmana, i muntatges previs, llavors gairebé tota la setmana era d'una intensitat que pensaves, uala, aquest mes de maig no he dormit pràcticament, però és una sensació emocional que t'omple molt durant tot el que has fet l'any, però ja té pes per si sola només tenir sentit com anar a època d'obres i estar molt a tope en aquests moments, perquè hi ha molt de desgast, però també és quan els moments més extrems, quan la persona també els sentiments afloren com broten. Llavors, hi havia de tot, però era d'una intensitat molt... i d'acompanyadisme, recordo. Hi havia molts piques també, però bueno,
emocionalment era intens i bonic, era com efímer, saps? Hi havia un sentiment de tot s'acaba, hi havia molt d'alt i baix, saps? S'acabava una i començava una altra, llavors, hòstia, era com molta emoció concentrada i crec que ho defineix molt bé, això. Sí. Això també ens ho emportem, o sigui, la sensació aquesta de quan fas una cosa voluntària i t'hi mates i hi ha un munt de gent que s'hi esforça i col·laborem entre tots, al final surt allò i dius això són aquelles sensacions a la vida de dir, ostres, això m'agrada, saps? I això ho teníem cada any diverses vegades, Sí, però el fet aquell també que quan acabaves d'obra dius, ja està, ja no la podem tornar a fer, no? Sempre et quedava aquesta sensació de no poder-la repetir. Una vegada només. Perquè clar, la feies la tarda pels del curs i després de la nit, que la de la nit acostava a sortir millor, perquè clar, l'havíem fet 2 cops. Però després els pares d'allò i si la poguéssim tornar a fer, no? Perquè era una llàstima. I els pares sempre són un públic més agradable, sí, no? I tant. La recordo emocionant, la recordo estressant, perquè realment sempre passa que no arribes a temps, ni amb els nens, ni amb les escenografies, ni amb res, i amb molta il·lusió, perquè realment quan veus els nens pujant i com viuen aquell moment de fer l'obra davant de les famílies, és molt màgic, és molt màgic. Per molts és el seu primer cop, els nervis, l'emoció... És molt bonic, pujar dalt d'un escenari és molt potent i quan tu estàs al darrere però has acompanyat aquells nens fins a aquest moment, és un moment molt especial. Jo crec que va estar bé, perquè al final era una manera també de que tots els monitors ajudaven en tot. Perquè començaves al teatre i el que li tocava l'obra el dilluns estava allà pringant, però el que li tocava l'obra el dimecres estava ajudant. I veig una fer més caliu. Això també està bé. Sempre hi havia les corredisses d'última hora. Com estava el taller aquells dies de setmana? Com estava el taller de teatre? La sala de teatre no existia. Era mitja sala. Era una leonera, jo. Sí, jo recordo com això, era molt ritual tot plegat. I això no sabia que quedava més tard, però jo recordo com superguai. O sigui, era el millor, perquè a més jo, bueno, com quasi tothom, teníem classes particulars, no sé què, i recordo com estar aquí, són les 5:20, no sé si tenia les 5:30, amb les són les 5:20, me n'he d'anar i era com no vull fer el clàssic pensant tot el rato, vull tornar, o sigui, que era molt cansat i tot plegat, però com decidir que durant un dia estaves allà i no feia res més que estar allà. Era bastant gratificant això de pensar, no, tot el mes la prioritat és aquesta i realment era salvens al col·le i a partir d'aquí feies escapades a la uni a fer un examen o escapades a fer una classe particular, però la major part del temps era aquí, i tothom molt loco. Hauré d'estudiar mentre estic fent tècnica i com aquesta confraternitat de tothom està prinant tant o més que tu, però és igual, anem a prendre una copa de vi quan sortim. Jo crec que, en general, es crea un... Hi ha de tot, òbviament, i al final et pots crear. I quan ho expliques, dius, mare de Déu, les hores que vaig invertir en una cosa tan... No va dir superflua, no és superflua, però vull dir tan volàtil, que ja va passar i ja ha passat i ja està, però en el fons tot queda aquí, que tens una experiència que molta gent no ha viscut i que és un regal. Era l'únic moment de l'any que t'adonaves que per l'escola era important el taller de teatre, no? Perquè acceptaven que els nens sortissin abans de l'aula per preparar una cosa que no era curricular. Jo recordo com a nen fins i tot això el monitor venia a classe, picar a la porta i dir has de sortir d'alguna manera. Tu arribaves a primera hora del matí, jo com a nen me'n recordo, tu arribaves a primera hora del matí, seies i allà hi havia el profe dient coses que a tu no t'interessaven per res, perquè tu només pensaves que tenies obra. I ja està, i era com aviam quan venen a buscar-me i quan trigaven una mica més i em veia sortir uns quants d'allà de l'altra classe del costat i no venen pel que siguis, et mories allà com a nen, jo moria. Ara no ho farem, ara tu començaves a passar alguna cosa, no ho farem, trigat massa, s'ha suspès. Quan venia la Mireia, que era el nostre cordi, i venia i deia he portat el calendari d'obres. I començava tot. No. Jo recordo que estava costant l'època d'obres i era en plan, vale, va.
s'acosta, et vas com reorganitzant la vida, vas avisant a la gent que desapareixeràs molt fort del planeta, perquè no tindràs... Bueno, és que sí, quedem, no, època d'obres, al fin de liar, Jo no avisava ningú. Bueno, però tampoc, però... Una mica sí que planificaves que aquell mes no podies quedar per sopar cada dia. Clar. Sí, ho planificava moltíssim. Però espera, perquè tu vas deixar de dormir. Escolta, jo feia moltes coses, Jo era en plan, niño... Les que es posen un plan de coses a fer, saps? Recordo obres de teatre d'aquelles, sempre surten xules, però sempre n'hi ha alguna d'aquelles que dius uala, aquesta, que rodoneta que ha sortit, perquè l'escenari havia quedat molt xulo, perquè els alumnes aquell dia estaven molt inspirats. Jo el que sí recordo sempre és la sensació que hi ha a l'assaig general sortir un desastre. Sí. Aquella sensació de dir, és que sortirà fatal i després resulta que surt bé. No és que l'especial, és que sempre passava igual. Sorties de l'assaig general desesperat, no s'entendrà res, no se'l sentirà, serà un desastre, no sortiran quan toca, i després funcionava, no? I això que, clar, també ho feu amb nens petits, perquè cinquè de primària són nens molt jovenets, i eren capaços de memoritzar-se obres que deies, home, Déu-n'hi-do, i les veies i deies, bueno, la satisfacció que teníem al final, sí o no? Era un subidon. Ostres, que bé que ens ha quedat. Jo mateixa, com tenir com emprenyades amb algú en concret o amb mi mateixa o en tot en general, però sempre de veure al taller que hi hagués algú que òbviament no havia estat en el moment crític de Segarra i dir, va, ja està, i tornar a Segarra i superbé. O sigui que realment és com una mena de cohesió i com que estàs tots al mateix barco i si un falla s'enfonsa i no es pot enfonsar perquè no ens podem permetre que això mori. Sí, és que t'espavila molt el taller de teatre, t'espavila moltíssim. Home, i el fet que estiguin els nens fent l'assaig de la setmana mentre els altres estan no sé on, que estàs preparant l'obra de després, no? Vull dir, una coordinació brutal. Aquí la coordinadora. No, tot el temps el fes servir. Jo, no sé, ara ho deia també perquè crec que a vegades hi havia problemes a l'època d'obres, per exemple, els monitors que estaven al col·le encara, el primer any de monitors que a l'escola a vegades trobes professors dient però pot ser que necessitis tant temps, és necessari, i no només per el fet productiu, sinó perquè és temps que necessites com per dedicar-se al projecte que tens amb el teu grup, amb l'equip de monitors, és un temps molt maco, val la pena. I amb algun dels vídeos que us he deixat surten dos personatges que són el Costi i el Costi. Això és el que jo volia parlar, perquè si algú se'n recorda la setmana del teatre era el Costi i l'Anticosti. El Costi i l'Anticosti, que eren dos ninos. Com a monitors ningú volia ser, però perquè la vas eren dos disfresses enormes, encara la típica cara de teatre, d'espuma, irrespirables i surten i no sé si els podreu recuperar, però això, el Cost era la comissió organitzadora Setmana del Teatre, d'allà va sortir el nom del Costi i de l'Anticosti. El Cost era molt agradable, sempre estava feliç i rielle, i l'Anticosti era dolent. Bueno, com les màscares del teatre, no? Però també era un símil d'això. I ara... No, però jo per exemple recordo molt guai quan s'acabava la primera obra i tenies temps. Si era de les que s'acabava a les 2, perquè era al migdia, era com va... Exacte, les que feies al matí era com, uah, ara queda com tota la tarda de tornar a posar-ho tot al lloc, però de me'n vaig a fer un cafè, o sigui, era com la part relax, no?, de dins de l'època d'obres i que igualment havia reservat la tarda per fer allò, que era molt guai també, perquè no se't passava pel cap l'opció de jo entre obra i obra me'n vaig a veure tal. Bueno, hi havia gent de tot, hi havia gent que entre obra i obra estava... Però jo la vivia així. De trobar una altra, no sé què. Però jo, però era com ho vivia així, que també et buscava, formava part de l'època d'obres, fer el cafè, aquesta estona amb els monitors i anar allà al menjador. El text del tríptic, la penya posa l'ànima allà. És un puto text, jo què sé, però hi ha una implicació emocional tan gran que dius, bueno, almenys la meva vivència, no sé, però... Sí, 100%. No sé. Que guai, i la recordes molt, les èpoques d'obra. Sí. Una calor brutal. Recordo noies tenint la regla que es posaven al terra
com pel fred, que li alleugeix, jo pensava, la penya embogida. Tos nerviosa. La tos nerviosa va ser molt heavy. Època d'obres, tos nerviosa. Hola, què tal? Com Molina. Era com... Ara començo ja a tenir més records. També recordo que quan el dia de la cloenda de la setmana del teatre, des de dalt, des del coro, no sé com li dieu vosaltres, però jo li deia al coro, des d'on estaven els de tècnica, es llançaven globus, molts globus. Però el que la gent no sabia és que a la tarda els monitors que no feien l'obra havien estat inflant tots els globus i sortíem d'allà damunt les paperes. Impressionant. Inflaves globus hiperventilados per els globus. Després. Però sí, no, tot. A mi m'agrada molt com el moment de maquillar els xavals. Sí, era molt guai. Això és molt xulo, que estan tots sentats per aquí i tens com monitors i maquillant. I també és un moment en què també, com a monitor, tens una mica de contacte amb altres nens i veus la dinàmica del grup. Si no són els teus nens, també és com el moment de crear el vincle i confiança de no, mira, jo seré la persona que està aquí i si tens algun problema jo estic aquí, no? Perquè clar, igual no són els teus i no els coneixen i jo soc fatal pels noms. Pues que sàpiguen que em tenen a mi de referència i que em coneguin i que em tinguin una mica de confiança és molt important perquè surti més endavant. Sí, és que la tasca és tal qual. Jo he recordat que mentre aquí hi ha 2, hi ha 3 tallant papers de no sé què, hi ha 4 plegant els tríptics, o sigui, està tothom. Jo recordo, en moments d'èpoques molt xungues, anar com quasi caminant i plegant tríptics o tothom, te plega tríptics durant l'obra. Durant la primera obra es plegaven molts tríptics. Bueno, i si venia algun amic a veure la primera obra, no sé què, l'Elsa tenia una amiga que està tot el dia plegant tríptics, tu. Ai, no sé, molt... està bé. L'època d'obres és molt guai. És la típica cosa de la vida que després de l'època d'obres et poses malalt i dius, has acabat alguna cosa, perquè aguantes fins a l'últim moment i llavors... Però acabes. És guai, però jo... O sigui, en plan, és forta, però també jo crec que hi ha una part de que ho vivíem nosaltres així, De veritat. És que a mi em va passar que quan hi havia la noia que havia entrat, jo em vaig seure i li vaig començar a explicar que era l'època d'obres i vaig ser tan sincer que la noia no va voler entrar, va dir, potser aquí no piqueu, llavors és llavors que no s'ha d'explicar això, així. Bueno, però, o sigui, és fort, però jo ara em tiraria una altra vegada a fer el mateix. Sí, no. O sigui, és una època heavy, però és que la repetiria sense qualsevol dubte. Sí, no, i també això, i moltes responsabilitats de, no sé, de que madures molt, així que... Si acabes de fer una cosa, vas corrent. Què faig? Què necessiteu? Pinto nens? Tal nenes? No? Tal? Vaig a buscar tal? No? Vull dir, al final. I van sortir moltes idees i molt bones idees de setmanes del teatre. Els costis, l'anticostis, la manera de fer el tríptic, la manera de treballar amb tècniques... Bueno, va ser això. Va sortir bàsicament per una practicitat. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, oh what a thrill. Girl, and it's your records to quitting balls of fire. I let the love all I thought it was funny. You keep it on and you move, and honey, I think I'm mine, looking fine. Goodness gracious, quitting balls of fire. Nosaltres la sort que vam tenir és que ens va enganxar el 10è aniversari del taller. I aleshores això va ser brutal. Va ser brutal perquè anys anteriors de monitors s'havia també intentat fer teatre per monitors, i fer grups i tal, i s'havien fet algun dispara Flanagan, recordes que s'explicava, intents de fer obres i tal. I mai havia quallat, perquè no acabava d'això. Aleshores a nosaltres ens va enganxar la celebració del 10è aniversari i això va ser el motiu perquè fer una obra de monitors, és de les primeres que es va fer, i la celebració va ser molt xula perquè aleshores els vam fer un dia tots els nens del taller, els vam fer l'obra, el típic, com ara fèiem amb els nens, que fas 2 torns, un pel curs i després... Sí, mira aquesta panxeta, que no m'aguanto! Un dia que entrec i t'he d'arrossegar, o sigui, fa 5 minuts i algun més! No, que 5 minuts! Tinc ganes de començar, que no has vist que acabem de passar com ho és? Home, va, vinga, més queixa gent.
Molt bé, la Mercè. Era la inauguració del parc i de l'estàtua. I de l'estàtua. Llavors, la primera part de l'obra me la passava tapada com una estàtua allà. Sí? Vaig estar la primera part que estava coberta. Sí, coberta amb un... No, clar, no estava inaugurada. Perquè no estava inaugurada. Clar, sí, sí. Érem una generació que ens agradaven molt les músiques i les cançons i les coreografies. Ara no ho feu tant. Ara està molt de moda al carrer, però abans ja estava de moda, en aquell moment. Però abans la majoria d'obres li posàvem una coreografia. Sí. I recordo els assajos de la coreografia perquè cada un habilidors europeus, no? I hi havia més habilidors i altres que no. I a l'obra en vam posar bastantes, com podeu veure. Quan l'estàtua desperta, que balla, fa un solo pel mig de l'escenari. Va ser magnífic. Sí, amb la música. Sí, amb la música d'Armes de Mujer. Sí, això sí. Va ser magnífic. Si trobeu la cinta... I la vam escriure entre 4 o 5 persones. Vam dir, mira, doncs podríem fer això i fer allò. Si veiés a retall segurament no se'n cauria la cara, però perquè li tinc molt d'apreci, molt de carinyo, però és una obra de teatre escrita per gent que no en sap molt, perquè l'únic que buscava era que els monitors poguessin fer alguna cosa. I la veritat és que ens va agradar, i la gent s'ho va passar molt bé, almenys això és el que ens van dir el seu dia, vam dir, hòstia, doncs això mola. Però pel camí, em sembla que tenia la biblioteca, hi havia hagut el saló verd, perquè les cadires eren verdes i dures. Però allà havíem fet la majoria de les obres de teatre. I quan es va decidir que es convertiria en una biblioteca, doncs a nosaltres ens va derrumbar. No? Semblava que ens treien l'espai en el que havien passat més coses del taller i vàrem preparar un muntatge que en dèiem homenatge al saló verd. En aquell muntatge hi van participar tots els nens, tots els monitors. És a dir, hi havia moments en què la creació teatral era supercreativa. La invenció del guió era un treball de creativitat, tant de monitors com de nois i noies. I per tant, jo crec que aquí obríem camí a anar més enllà de la idea clàssica de fan obres de teatre i les representen. No, però és que se les inventen. I un altre que va ser l'Oiolaco, que vam aprofitar que era... Bueno, us la va demanar l'escola, aquesta. Bueno, no, li vam oferir l'escola per commemorar, no? Per commemorar i de fet sabien que li oferíem allò a l'escola i que ens ho comprava segur. Claro, no le vendía Superman, le vendía casi la Loyola. A més, en aquella època, Alfons Banda, que era el rector. Jo recordo anar a Alfons Banda a un estudi de la universitat a fer la gravació de la seva veu, perquè era la veu de l'Oiolaco Chiqui, i dirigint a Alfons Banda, que és tot mare meva, no? Molt amable i aquella veu com omplia la sala Sagarra, aquella veu que Alfons era brutal. Era una persona que tenia una veu molt profunda. L'Oiolaco Chiqui, que van participar professors i que era la història una mica de ser la veu va no fer l'Alfons Banda i els 7 jesuïtes eren del Junta de Letra Nostra, estaven Jordi el Raimon ens va deixar sotanes antigues, va ser molt xulo. El Raimon, sí, va ser brutal. El Raimon... I aleshores, com que era com un muntatge i necessitaven molta gent, van col·laborar tots els monitors que van voler de colònies i campaments, escola d'estiu, o sigui que no només vam ser els del taller de teatre. Aleshores va ser molt xulo perquè vam comptar amb una mica de pressupost i vam poder ampliar la sala Sagarra, es va fer una tarima que ocupava les primeres això, vam muntar una escala a l'escenari que anava a donar a dalt de la garita de llums i també va ser una experiència molt xula. Nosaltres, jo crec que més que portar més coses va ser el que t'ha dit la Maria de la setmana de teatre, però va ser una mica aquest arranque
de fer altres coses diferents i visualitzar-les. Hi ha molta col·laboració. Jo recordo molt això del Loyola Pochiki perquè va haver-hi molta gent, no érem nosaltres i un munt de gent de l'escola disposada a tirar cable, a venir a ajudar, gent que venia i deia us ajudarem amb els decorats, amb els vestuaris, també teníem pressupost, però va ser com un bombazo, no? Allò va ser una celebració com superespectacular, és a dir, de les que recordem. Aquest i el desè aniversari són celebracions que dius, ostres, te'n recordes? Recordem sempre. Sí, o sigui, va ser molt xula aquesta, realment. Gràcies a la McDonald's! Que fort! Que fort! Que fort! Qui és Sara? O sigui, podeu explicar per què venia? La senyora del forn! Qui és Sara? Exacte. Sabeu per què? Es deia així perquè el forn, no sé si existeix, és a la perruqueria que he vist ara? No, no és la perruqueria, és una perruqueria. Hi havia una senyora del forn que quan t'atenia deia qui és Sara? Sara, qui és Sara? Llavors al final vam decidir que es deia així l'obra perquè no sabíem què posar-li perquè no tenia ni cap idea. Humor àcid. Sí. No, al principi era un príncep lleig i una princesa lletja, que eres tu. I feia una broma amb el Diver. Era el millor. El tema és que ens vam repartir el tema escriure. Llavors la comissió va dir que l'obra tenia com dues parts. Una que era el món fantàstic, que va sortir molt bé, realment, perquè estava molt assajada, estava molt divertit. Lletja, hi havia. Però era jo, Tu eres. I després la segona part era una convenció en un tas d'olives, hòstia, és veritat. que era com una segona part que no tenia res a veure i l'única nexe d'unió era l'Andrea, que era un bruixot vestit amb un orell bones, això era la millor part, i que connectava els dos mons en algun moment. No va funcionar. No, i la part final no l'havíem ni assajat. No, l'escena final no l'havíem l'havíem assajat. llimones. Assageu. No, molt heavy. Jo recordo un moment a l'escenari que era com, ja ara no tenim ni idea de què dia havia Riure. L'últim dia quan s'acaben les obres és com l'alegria d'haver aconseguit això, posar d'acord tants nens per fer tantes obres i normalment amb una qualitat bastant alta per ser l'escola, amb la barreja de tristesa també de dir, bueno, s'ha acabat, ja està, apaguem veles. La Gran Gala jo crec que era un dels esdeveniments clau per mi, per les meves creences teatrals, que era un moment que havia de ser genial i era molt important. I crec que no se li va prestar l'atenció que jo vaig considerar i llavors em vaig esforçar perquè se li prestés. Perquè clar, la Gran Gala, la missió és un cop acabada l'època d'obres, les 7 obres, algun tipus de cluenda. Perquè clar, individualment hi ha hagut cluendes amb els grups, però globalment la clausura de l'any no s'ha fet. I era un regal pels participants, per tots els nanos, de dir, ara ens toca als monitors fer alguna cosa a l'escenari per vosaltres. I crec que això era molt important. Perquè aquí tu quedava demostrat davant dels nanos a qui tu havies estat ensenyant alguna cosa teatral que tu en sabies més. Que no era fàcil. Recordo de vestir-nos de gala i els monitors vestits de gala. Nosaltres anàvem amb les millors robes i a més amb molta il·lusió. I les recordo xules, de mirar amb fascinació. Recordo d'estar aquí asseguda mirant amb fascinació doncs, a l'Anna, els monitors grans, a Guillem i tal, i de veure un valor. I de pensar, ostres, algun dia m'agradaria estar allà també. I sí, després vull ser monitors. Sempre al final de curs hi ha aquell monitor gran que t'estimes molt, que et diu ei, que marxo, i no t'ho esperes, no? Perquè tu tens 18 anys i dius, però no pots marxar, però què estàs dient, no? Després ho entens, al cap d'uns anys ho entens, perquè ets tu qui et toca marxar, perquè estàs fent altres coses, tens altres projectes, carreres, etc. I moments aquests de llagrimeta i també de felicitat, no? Perquè al final no plores si no t'ho has passat molt bé, no? A més, que és el moment on hi ha un curs que marxa. O sigui, pels que marxen i pels que veuen el que els espera, que és marxar d'aquí. No sé quants anys em toca a mi. A veure, no? És un moment que emocionalment és important tancar i que toqui aquí, que no toqui aquí en el moment de tancament. Llavors allò és sagrat. O sigui, allò és dir, l'any que vull seguir, clar que vull seguir. Amb aquest final vull seguir.
taller de teatre és una font d'oportunitats única, irrepetible i intemporània. El taller de teatre és una passada. El taller és riure. El taller de teatre és una escola de vida. El taller és el taller de teatre preferit del teu taller de teatre preferit. El taller és una família de bojos on l'actuació ens uneix. El taller de teatre és la realitat d'un mite. El taller és un lloc on he pogut ser tal com sóc. El taller és emoció. El taller de teatre és vida, és cultura, és sentiments i és il·lusió. El taller de teatre és un món d'emocions que només pots entendre quan ho veus. El taller de teatre és i serà. Sí, sí. El Riera, al·lucinant. Aquesta taula és la segona que va fer l'amic Ginestar. Que no sé, espero que vingui a sopar. No sé si hi ets, però quan vegis aquest vídeo, però si no jo et cito. Llavors compartíem una mica pel tema tríptic. Sí, també compartíem. Sí, hi havia una mica de pique. A veure quan va més. El teatre és un taller i per tant és el lloc on ens vam construir com a persones. M'estic emocionant, Rubí. Espera, que em parlo. És de tu perquè tu ets més dir, però de les poques soltes. I bàsicament l'obra era com perseguien algú per veure que fes caca. O sigui, molt per mi. Mira, estan les lletres de les cançons i tot. Mireu els pallassos i les ballarines que es pentinen, nens exaltats corren, ballen per l'estrat i el rei orgullós, Mides gloriós, s'ho mira i al·lucina mentre el domado crida mireu aquestes feres que s'esveren. No seguiré, vale. Que fort. Mira, tienes suerte de que hoy es día. Calla. Ai, pensava que havíem d'acabar. Era monitor d'escena, Això la Mercè. Aquest to de dir escena no m'agrada. No comenceu, que això és aigua passada. No, era magnífica l'escena. Digues. Ui, cosmonauta! Aquesta va ser aquesta, no sé si us ho han dit, però el Marc Guillem va ser una de les escenes que va entrar dient, havia de dir què fa vostè aquí, i va entrar dient què vostè fa aquí. Va ser, o sigui, jo crec que la sala va vibrar alhora amb les risses, més ens queia el decorat a sobre, el vam tenir que aguantar. No en sabíem el paper. Ja No, és que ell ja dic que no sabem Pues com sí que acabar. adivinat. Si podem cantar, si cantem algo, no? Si cantem algo, no? T'ha agradat? Molt.